Tan ben cansat d'estar somiant, amb els ulls tancats i d'esperar sempre els meus somnis, amb els braços plegats. Vull que conegui els meus sentiments, la noia que estimo en secret. El que jo vull és un amor de veritat. Travessaré corrent la ciutat i els seus vidres glaçats. Vull agafar les teves mans, vull provar els nostres sentiments. Els únics somnis que vull tenir són els que puc veure amb els meus ulls. Res no em fa por si estàs amb mi, ni la pluja ni el vent fort. Si són somnis que veig amb els meus ulls oberts, no patiré, perquè quan l'horitzó sigui com tu el vols més fàcilment hi arribaràs. I aquest somni